El Departament d'Inspecció Educativa de la Conselleria d'Educació ha obert una investigació per esclarir què ha passat avui de matí al col·legi de Xaloc de Peguera. 11 alumnes d'entre 11 i 13 anys han resultat afectats per inhalació de gas. Els fets han tingut lloc passades les 9 i mitja del matí. Els alumnes estaven realitzant un experiment quan alguns han començat a patir vòmits i mal de cap. 9 d'ells han hagut de ser traslladats en ambulància fins a Son Espases, on han estat atesos per una intoxicació lleu. Tots ells ja han estat donats d'alta.